I és també garantia, també amb una demanda creixent, de cara al món. El món que cada dia mira més aquest tros de planeta que es diu Catalunya, en el qual passen coses meravelloses, extraordinàries, i en passaran de meravelloses i d'extraordinàries, i que atrau l'atenció i que cuita perquè les coses es facin de manera adequada i perquè sap que els seus governants i els seus responsables hem adquirit un compromís de fer-ho amb les màximes garanties i rigor, és per això que mira, efectivament, de quina manera exercim aquest compromís de rigor, de certesa, de seguretat. Perquè és això el que ens emmarca la nostra feina i les decisions que haurem de prendre, les que hem pres, les que prenem i les que prendrem. El rigor, la certesa i la seguretat, que contrasten quan hi ha absència d'aquestes coses, quan no hi ha prou rigor, quan no hi ha prou certesa o molta incertesa i quan no hi ha absolutament cap tipus de seguretat. Volem bastir un model de país jurídicament sa, allunyat de les males praxis o dels riscos o de les temptacions que encara avui podem reconèixer en el nostre entorn, ben orientat, que garanteixi que les decisions de les nostres administracions seran rectes, seran justes, seran netes i seran transparents. En definitiva, ho volem fer bé, construir un estat de dret, amb separació de poders, no com tristament ens passa amb la situació que ens trobem a l'estat espanyol.